Contractar els artistes que fan una exposició o garantir-los un salari equivalent al 15% del pressupost de la mostra. Són alguns dels punts que recull el Codi de Bones Pràctiques que des de fa anys aplica el Consell de Menorca i que ara ha ratificat de nou. Un compromís pioner per mirar de fer front a la precarització del sector. La iniciativa arriba aquest mes al Parlament Balear perquè s'apliqui al conjunt de les illes, mentre que també la Unió Europea ha impulsat recentment l'Estatut de l'Artista. Estaria bé que el govern que té iniciatives com convocatòries o que participa directament en la gestió d'un centre d'art tan important com és el Baluart, que també compleixi un codi de bones pràctiques. I si no posem en dubte que els sindicats, les patronals, els agents socials són importants per les bones pràctiques laborals i professionals i econòmiques en qualsevol àmbit professional, en l'àmbit dels artistes també ha de ser així. Aquest codi de bones pràctiques ha estat elaborat per l'Associació d'Artistes Visuals de Balears, que ha designat una nova delegada a Menorca. No cerca les dificultats, sinó cercar les possibilitats que puguin, ens puguin apropar i puguem solucionar junts. Per això aquest col·lectiu és tan important, perquè és una mica com una fraternitat, perquè puguem aconseguir els objectius que en realitat tots tenim i tots tenim les mateixes necessitats. Menorca aplica aquest codi a tots els artistes de l'illa.